Puix. Però al final saps que s'ha de parar, no saps, oi? Sí, i probablement ens mataran. T'estimo, Escarabuix. T'estimo, Gar. Buah, pensava que ja no ens en sortíem. Sí, no oblidaré mai aquest trip per nosaltres. Sí, la veritat és que és un tio com els que ja no em queden. Sí, saps, Rolin? M'hi ha donat. Digues, què passa? On estan? No hi ha ningú. Escolta, mira'm els ulls. No sé jo d'aquestes coses, Magui. Jo t'ensenyo. El que anava dient. M'hi ha donat que per mi ets especial. Però això de mirar els ulls és un flipe. M'agrada molt. De fet, m'agrades molt. T'agrado. M'estimes. Jo també a tu. I molt. Ja no ho atures. He vingut a dir una cosa, no? Frank, no m'esfartis, jo tens que tinc molt de cita, eh? Home, no, però he vingut a dir que... Xili, això. Frank, no em diguis que... Xili, això, t'estimo i t'estimaré sempre. Vull viure amb mi, tota la vida. No, Frank, és clar que sí, que maco! Llavors, si tu m'estimes, suposo que morir no té importància, no? Qui vol viure per sempre? Magui, m'has fet feliç. És una cosa que mai havia sentit. Gràcies. Gràcies a tu. Ara que tots estan tan acarmelats amb les teves parelles, és quan més trobo falta abrit. Vull que sàpigues que siguis on siguis, sempre t'estimaré. I que no vull que et preocupis, perquè tot anirà bé. Tu sempre ho dius, no? Hem de ser positius tot i la desgràcia. Doncs jo ho sóc. T'estimo, Bri, i lluitaré per tu. Sempre. T'estimo. No saben què signifiquen. Companys, que els vostres últims pensaments siguin la seva força!